Els alumnes de l'Escola Municipal de Música de Campunsic han assajat durant setmanes per als concerts de Nadal. Aquest centre es va fundar el 1967 i va passar a ser una escola municipal l'any 2001. Per l'escola, els coneixements musicals són molt importants, perquè els acompanyen tota la vida i, a més, els aporten beneficis a nivell emocional. M'agrada molt perquè des de petit ja el meu pare i la meva mare m'ensenyaven així algunes cançons fàcils. El concert de Nadal el fan cada any a la plaça del Consell de la Vila. Aquesta cantada familiar i popular de Nadales és una de les interpretacions preferides de l'escola. Per una estona ens sentim una miqueta com si fóssim un país normal, un país aficionat a la música. Ens agrada molt doncs, que d'una manera molt espontània nens, i també s'hi afegeixen moltes vegades les famílies a l'hora de cantar, doncs, poder cantar cançons populars. Els concerts d'enguany han estat dedicats al projecte Ressò. Cada any el concert de Nadal el dediquem en alguna associació o lloc, i aquest any en concret el dediquem a una associació que van a hospitals i toquen música per nens i porten instruments, i llavors es comparteix un espai amb ells. Les Nadales que han cantat són majoritàriament de casa nostra, però també n'han interpretat una d'alemanya i una altra de romanesa.